Mindblocks. Hola, nois, benvinguts a un nou vídeo de Mindblocks i avui, allí, està el Minecraft Experience. I suposo que us agrada també molt el Minecraft, no sé si esteu veient aquest vídeo. Bueno, ara sí que sí, anem cap al Minecraft Experience. Vale, nois, doncs com podeu veure, ja estem en el Minecraft Experience, encara no l'han obert, però quan l'obrin entrarem. Vale, nois, veniu un moment, veniu, anem a mirar una miqueta aquesta paret. Està el Lava Chicken, que no podia faltar, bueno, una gallina només del Minecraft. Continuem aquí. Bueno, ja que està el títol del Minecraft Experience. Per cert, nois, estem a Londres i en el Minecraft Experience, perquè a Barcelona no està encara. Ojalà estigués, però bueno, és igual. Ara anem a esperar que obrin i entrem. Vale, nois, doncs ja estem dins del Minecraft Experience. Ara entrarem, o ja estem dins, però entrarem a l'experiència i ara estem fent UA, crec, sí, no? UA, i bueno, pues fins que estiguem dintre del Minecraft Experience. Vale, nois, doncs ara ens explicaran per què serveix l'orbe que ens han donat, què podrem fer amb ell i tot allò, en aquella pantalla d'allí. Vale, nois, doncs com heu pogut veure en tot aquest vídeo, hem salvat tots els aldeanos amb una poció que fa mal i amb pomes daurades. Hem anat al Nether, a les coves, molt guai tot. I també, quan hem sortit, ens han donat això, que és una capa pel Minecraft. Aquí darrere posa els passos. I ara anirem a la tenda de coses del Minecraft que hi ha allí, a veure les coses que hi ha. Adeu. Vale, doncs això és la tenda. Això semblen com passi. No, pegatines, no. Són per posar sobre els gots, crec. Els escacs de Minecraft també hi ha aquí. Per cert, nois, de lo que comprem aquí farem un unboxing. Això no sé què és.
Són imants per enganxar a la nevera. Això és una capa com les del Minecraft. Mireu-nos, una capa com les del Minecraft. Creepers versus zombies. I aquí s'amarra. Voldràs dir aldeanos i aldeanos zombies, no? Bueno, és que ja us ho vaig dir en un altre vídeo, que a mi no se'm donava molt bé el Minecraft. Minecraft Experience, una gorra. Jo no sé si es nota que estem a Londres, perquè aquí posa Minecraft Experience Village Rescue London. Aquí més imants. Bueno, no crec que siguin imants, que aquí tenen una cosa darrere. La llum de panda. Que bonica. Unes antorxes de la pell del Minecraft. Hi ha un porquet també, caretes. Hi ha moltes coses de Minecraft. Mireu, fins i tot hi ha abelles, hi ha creepers, hi ha joguines també de coses del Minecraft. Aquí són coses sorpresa, no? Sí, coses sorpresa. Això ja ho hem Això, vist és que això milions de surt en tot arreu. vegades. Què més hi ha? Això crec que sí que són imants. Això, sí, això. Mireu, és com l'orbe que hem fet servir. I aquí hi ha més llum. Vale, nois. Què més hi ha? Mireu, bolis, hi ha bolis. Oh, que bonic. Hi ha bolis. Això ja ho hem vist. Cofres. La pel·lis del Minecraft. Aquí venen coses del Minecraft, per exemple, una poma daurada, coses així. Vale, nois. Mireu, aquí també hi ha un gos. És una llumeta. Bueno, Sí, no me'n recordo és ara. el Dennis, bueno, no sabem si és el Dennis o què. Tenis... Sí, jo crec que sí que és el tenis. Mira, Pocions, què és això? És una aquest és el... Sí, és el llum del llatgón. Mireu, nois, hi ha també pòsters per enganxar a l'habitació del Minecraft Experience. Vale, nois, anem a comprar alguna cosa i després us ensenyem el que ens hem comprat. Així que fins ara el que ens hem comprat, jo m'he comprat aquest creeper, que és molt gran, i aquest creuer, que és un orbe del Minecraft Experience. I l'Anna Videoblogs que s'ha comprat. m'he comprat un creuer sorpresa, que te poden sortir molts de tots aquests creuers. Vale, nois, doncs espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. I no oblideu subscriure-us, donar-li al like, a la campaneta i compartiu-lo. Ara sí que sí, adeu! Adeu!